Bon dia, segon dia de bikepacking. Cim d'Agres. Anem a buscar ara la via de la Chicharra. Temperatura ideal, un poc de fresqueta ara, però crec que avui patirem calor. Avui no serà tan pesat com ahir, avui són 20 quilòmetres, però molt menys del nivell. Tengo que fer un xoc de desvío perquè estan en obres en la via del tren, però la bona, la que va de València, deixa que va a Alcoi, i està tot tallat. I tengo que fer un xoc de desvío, que suposa ens portarà al mateix lloc. Espera. Saluda ara. ¿Estás grabando? Vale, sí, aneu gravant, estic gravant en el vídeo, aneu saludant. Así, pero el carril bici de la Chicharra ya. Así el amigo Juanjo, la más fotuda. A veure com li aguanta el dia. A veure. Hem abandonat la via del tren en la Chicharra perquè arribamos en la senda botànica que va a Muro del Coll, al costat del riu Agres. A veure com se mos dona això. ¿El qué? Al clot. Cuidado ahí darrere. Cuidado ahí. Maderes. Cuidado. Así l'home està fent baixar de la bici. La paramos, la paramos. Juanjo estarà cagant-se la mare que mos ha parit. Ja te dic jo que sí. Ai, me costa molt. Cuidado. Aventura. Aventura o l'aventura? Aventura. Estic gravant ara, te lo vull fer. Ja, ara m'ho esperem ahí davant. Ara, farem una foto passant per així. Tira més avant, però para-te ahí davant, no continues. Espérate que vinguin estos. Era bonico coche. Epa!
A Gandia anem, a Gandia. Sí que dos torres n'hi ha ahí, no? Això sí, algun pont. Sí. Això seria el pont del tren, suposa. Mucho Alcocer. Per aquí és que estan i per els que estaran. L'altura de la llacuna de Gallanes, però està seca. Bueno, sí que n'hi ha aigua, ahí n'hi ha aigua, Sí que n'hi ha aigua. He vist un resplandor ahí, mira, sí que n'hi ha aigua. Sí que n'hi ha aigua, sí. Mira, a veure així, a veure si este camí. Sí que n'hi ha aigua, però sí que no, però sí que n'hi ha. He passat el primer túnel, en la pobla de Vella n'hi ha res? Sí. No t'ho conega. Bueno, seguim ja la via del tren de Alcoi a Gandia. Bueno, Villalonga en este caso. Ya os viste el Jatel. Allà al fondo l'Orxa. I allà dalt de tot el cim de la Safor. L'Orxa. Al centre de BTT el comtat. Albergue dels Cerques. L'Orxa.
fàbrica de la llum. Sí, senyor. Bajan per el pont. Que bonico coche, ¿Eh? ¿De qué? No. Ya. Baixar la tija. Hòstia, després d'agarrar la meua... Tira, baixa, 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 baixa. Per baixar la teua, Vicent, bon has tingut que berenar. Hòstia. És a dir, que agarrat ixa ara i per així això... Mantequilla.
Son la merda aquesta ruta. En vez de posar el pont allà, dels collons. A ver, saluda a la cámara, me cacho. Niarcho. Epa. Arribant a Gandia. Sí. Per el carril bici de Xeraco Poble a Xeraco Platja.
tram final de la via del tren. Alzira 3 kilómetros, ya estem en casa. Vale. Bueno, hemos llegado al destino final. Així irem i així hem tornat. Una ruteta de uns 150 quilòmetres en 2 dies, 1.000 passatgers de desnivell total. Alzira Agres uns 60 i 1.100